L'obra de drames orals de Catalina Albert va ser publicada el 1902 a Catalunya i és un contingut de 12 obres, 5 de les quals, les primeres, ja van ser publicades amb anterioritat a la revista de la Joventut. Llavors, aquesta obra pertany al modernisme català, on hi ha una barreja de molts estils i moltes tendències diferents, i Catalina Albert, sota el pseudònim de Víctor Català, utilitza el determinisme còsmic i el decadentisme. En el pròleg, la pròpia autora avisa l'esquellentada damisel·la ciutadana, de posat sonyorívol, la de cos esganyit i rostre pàl·lid, l'adult somiadors i llavis tristos, que no llegeixi aquell llibre, perquè és massa per a ell, que potser s'esglaiarà. I amb això es venia de ferir a totes les dones de la ciutat, dient-li que no llegeixin el llibre, provocant interès. Els contes que hi formen part són El Met de les Conques, que explica un home que va ser mai educat emocionalment i troba refugi en la religió. Idil·li Xorc narra un fet molt estrany quan dos captaires es van trobar i conversant per la necessitat de diners acaben decidint casar-se. Parricidi és una dona, l'Helena, que està casada amb el Felet i tenen un fill, però un dia un dels seus amants, gelós de veure-la amb un altre, l'assassina. Daltabaix tracta d'un avi Palau, que és un vell que mai ha mogut un déu en sa vida, i els esdeveniments que li succeiran a aquest home. El pastor és quan el Ton, un pagès que estima el camp més que la seva pròpia dona, un bon dia es troba el seu camp destrossat per un ramat i decideix parar-li una trampa. La vella és una fadrina de Can Manyó, una vella paralítica, que un bon dia escalafoca la casa amb la vella dins. L'Empelt era la història de l'avi Ordís, que es va casar amb una dona, i aquesta dona va venir, però aquest avi no es va parar quiet i va tenir una aventura amb una dona de mala reputació. Agonia és una obra on la dona del Minguet confessa al seu marit a punt de morir-se que es va quedar embarassada d'un altre home, del metge. Ombres és una obra on la Melaneta i la Rita són dues cosines que s'estimen molt, però, a causa del pas del temps, s'han de separar per formar les seves pròpies famílies. L'explosió parla d'una parella feliç que l'home es torna anarquista. Nochebuena parla de la Màxima, que és una vella de quasi 40 anys, que es troba al Pere Anton tornant d'una festa cap a casa seva i aquest intenta robar-li els diners que guardava sota el matalàs. Finalment, aquest home acabarà asfixiant a la Màxima sota el seu propi matalàs. L'enveja narra la desesperació d'una parella que no poden tenir fills després de 10 anys de casats.